A la 52 edició de la Fira del Llibre de València presentem el Libro Español en Londres, la visió d'Espanya en Inglaterra des del segle XVI fins al segle XIX, un treball col·lectiu però que ha estat editat per Nicolás Bas i Barry Taylor i publicat, evidentment, per el Servei de Publicacions de la Universitat de València. Nicolás, benvingut. Presenta el Libro Español en Londres. Què trobem així? Bueno, pues así el que trobem es una ullada de cómo se han visto los ingleses desde el siglo XVI hasta el siglo XIX, pero en una novedad, y es cómo se han llegit. Y la manera de reconstruir la imagen de España en Inglaterra durante estos siglos es fundamentalmente a través de libros que se venían, se compraban en Inglaterra, se subastaban, y a través de la presencia también importante de editores, en este caso valencianos, como es el caso de Vicente Salva, que durante vora de Wines va a tener una librería en Londres muy relevante. Entonces la idea del libro es reconstruir la identidad española, la visión de España, desde un punto de vista bibliográfico, es a través de libros. És molt interessant perquè partim del segle XVI i el segle XVI en Anglaterra és on gesta i es cou la llegenda negra. Sí, evidentment el llibre de lo que trata és de confirmar o desmitificar la llegenda negra que tu dius. Aleshores de lo que es tracta és a través de l'anàlisi de llibres que se venien a les llibreries de Londres durant aquests tres segles, a través dels llibres que estaven en les principals biblioteques particulars de la capital anglesa, a través de les subhastes, a través del que deia la premsa, de les imatges que ens donaven els viatgers, de les cartes, de la correspondència epistolar, reconstruir aquesta imatge. Evidentment, a la conclusió a què arribem és que la llegenda negra no és un mite, sinó que té una part de realitat. Evidentment, quan contrastem les fonts, trobem, per exemple, un detall, un episodi, i és que en l'any 1738 es publica per primera vegada la biografia de Cervantes, i es publica abans en Londres que en Espanya. La publica i la escriu un valencià, curiosament també, que és Gregorio Mayans, però clar, és una cosa que avui pot parecer paradògica. És com si jo ara diguera que la primera biografia de Shakespeare es va publicar abans en Espanya que en Anglaterra. És a dir, la llegenda negra és una llegenda que està alimentada, no únicament pels forans, sinó també pels propis nacionals. I en aquest sentit, el llibre el que replega és una sèrie de col·laboracions, contribucions d'investigadors tant espanyols com anglesos, resultat d'una jornada que vam organitzar a la British Library el maig de l'any passat, i aquí s'arrepleguen un poc aquestes visions inèdites, per una altra part, i entre elles, tal vegada una de les més interessants és el capítol dedicat a l'estada de Vicente Salvà, editor, impressor i llibreter en Londres, que es va convertir en un dels principals editors dels principals col·leccionistes anglesos del moment. Recordem a este Salvà. Salvà tenia llibreria a València, era editor a València i se va tindre que exiliar. Exacte, sí, forma part de l'exili, del liberalisme, i se'n va anar a París, va establir una llibreria en París. En París va deixar el seu fill, a Pedro Salvà, i després va donar el salt a Londres, on va crear la llibreria hispanoamericana, perquè evidentment la seva tasca no va ser únicament de difondre la cultura espanyola a Londres, sinó que també es va dedicar a l'exportació de llibres a Hispanoamèrica. Va crear un empori editorial realment molt considerable, molt considerable, i en un moment determinat va decidir, donada la magnitud del negoci que li va desbordar a ell i a la família, va decidir tancar la llibreria de Londres i tornar a París, i mantenir únicament la llibreria de París. Però, evidentment, Salvà, avui per avui, és una persona reverenciada en la British Library de Londres. Quan parles de Salvà, la gent queda encantada del personatge, perquè va ser un personatge clau per a la difusió
de la cultura española. Es lo que hoy podrían denominar la fuga de cerebros. Salvà va ser un dels que va patir aquesta fuga. Patir. No, i molts. No, molts, a més. Sí, exacte, està Blanco-White, entre altres, vull dir, hi havia una quantitat important, però en aquest cas, el més proper, Salvà va tenir una tasca molt rellevant. I canvia la visió, imagina, en aquesta arribada a Anglaterra, sí, i arribada a Londres, dels exiliats liberals espanyols, canvia aquesta visió d'Espanya. Sí, bueno, ell agarra un poc la transició entre la il·lustració i el romanticisme, és a dir, fins al segle XVIII la imatge que se té d'Espanya en Anglaterra és una imatge que jo ahí faig un paral·lelisme entre la novel·la de Pérez Reverte, L'Espanya la triste. És una Espanya medieval, tradicional, arcaica, conservadora, mentre que a partir del segle XIX, a partir de l'estada de Salvà, comença a conèixer en Anglaterra i l'Espanya més renovadora, moderna, inclús de la il·lustració, perquè fins a aquest moment l'Espanya del segle XVIII, vull dir, hi ha una... diguem, una lluita entre els antics i els moderns, és a dir, nosaltres considerem el segle XVIII espanyol, el segle de la il·lustració, de la renovació, mentre que els anglesos, les llibreries de Londres, així ho demostren, no venen llibres del segle XVIII, venen únicament llibres del segle d'or. I és a partir del romanticisme, a partir de l'estada de Salvà, quan comença a conèixer una Espanya més d'exotisme, de renovació, però fins a aquest moment Espanya, per als foranis, per als anglesos, continua quedant reduïda al segle II, segle XVI i segle XVII. I el segle XVIII, per a ells, la història d'Espanya pareix que acaba en 1700, i a partir de 1700, com que no volen saber res, evidentment hi ha una qüestió, internacional de conjuntura, i és que Espanya i Anglaterra durant tot el segle XVIII estan en guerra, estan en conflicte. Però, curiosament, en el cas francès... Encara tenim ahí no, Gibraltar. Sí, però curiosament, en el cas francès, en els que compartim dinastia, tampoc volen saber res del segle XVIII espanyol. Vull dir, la cultura espanyola queda molt reduïda al segle d'or. Evidentment, i això se pot veure en els llibres que se venen, que se compren, en els llibres que trobem en les prestatgeries dels grans col·leccionistes, o inclús en les grans subhastes, ara conegudes com Christie's i Sotheby's. Són subhastes que se funden el segle XVIII, i allà podem veure quins són els llibres que se venen, que se compren, i ens trobem que el Quijote, Cervantes i tot el segle d'or monopolitza la cultura espanyola, evidentment. I en aquest sentit, bueno, pues el llibre un poc el que replega són aquestes contribucions d'autors, ja dic, tant anglesos com espanyols. Una visió novedosa, però que desconeguem aquesta part, no?, i aquest treball, i un treball molt interessant, el llibre espanyol en Londres, la visió d'Espanya en Inglaterra, segle XVI al Dèneu. Nicolás Bas, ha estat un plaer parlar amb tu i portar-nos així este estudi tan, tan interessant, i reivindicar una figura tan desconeguda com la figura de Salvà, i parlar de la llegenda negra. El plaer ha sigut meu, moltes gràcies a vosaltres.